Hola, nins i nines! Avui som aquí per contar-vos un conte. Un conte d'un llop. Però no tots els llops són ferotges. Anem a veure-ho. Hola de nou! Que voleu saber de quin conte es tracta? Va! És aquest conte! Que ve el llop! Ve el llop! És de na Emily Jadot, de l'editorial Baula. Però primer ens hem de preparar. Així que 1, 2, 3. I jo vos vull contar un conte ben polit, que sigui bo d'entendre i que sigui divertit. Pot ser un conte de fades, pot ser un conte de dracs, pot ser hi sortim bruixes, pot ser hi hagi gegants. Ulls de mussol, orelles d'elefant i boca de peix petit. Molt bé. Anem a pel conte. Això era i no era una vegada un cérvol que vivia a casa seva. A el cérvol li agradava molt mirar per la finestra. Sempre li agradava mirar què és el que passava de fora. Amb això, que un dia va veure que anava cap a casa seva el seu amic Coní. El seu amic Coní, aviat, corrents, i anava cridant, cérvol, cérvol, obri, que ve el llop! El cérvol li va obrir la porta, el Coní va entrar tot d'una cap a dintre i li va dir, vinga, dona'm la mà. Posa tranquil, respira. Amb això, que varen mirar els dos per la finestra, el cérvol i el Coní. I varen veure en el seu amic porc. El seu amic porc també corria aviat i es tapava els ulls. Va, cérvol, Coní, obriu-me la porta que ve el llop! Què van fer? Li varen obrir la porta ben aviat. Li varen dir, vine porc, respira, descansa. Va, vinga. Li varen donar una ferradeta, li varen donar la maneta, li varen dir, no passis pena. Amb això, que es varen posar els tres mirant per la finestra. El porc, el Coní i el cérvol. Els veus aquí, tots dins la casa del cérvol. Amb això, que varen veure que hi havia el seu amic os, i va començar a cridar, va, cérvol, Coní, porc, obriu-me la porta, que ve el llop! Aquest t'ha aturat? Però s'anava cap a cat cérvol. I va entrar, li van obrir la porta ben aviat, li van dir, va, os, passa, ja està, respira, ja ets aquí dins. Tots li van donar una maneta, li van dir, no passis pena. Amb això, que varen mirar per la finestra, tots ells, sos, el porc, el Coní i el cérvol, i varen veure que hi anava el llop. Ai, que ve el llop! Va, que ve el llop! Ai! I amb això, que quan va entrar el llop, li varen dir, amic llop, molts anys, moltes felicitats, te desitjam tot nosaltres, moltes felicitats. El llop va estar molt content. Li varen treure un gran pastís. En aquest pastís hi havia moltes espelmetes. El llop estava molt content. No li havien fet mai una festa d'aniversari. I li varen tornar a cantar. Moltes felicitats,
te desitgem tots nosaltres moltes felicitats. Li varen treure una gran tarta. I el llop va tancar els ulls i va demanar un desig. Quin desig creus que va demanar el llop? El desig no s'arriben, només se pensen. Així va agafar molt d'aire i va bufar les espelmes. Eren tots amics. Tots eren amics i li van fer una gran festa sorpresa. I així acaba aquest conte. I conte contat, conte acabat. Si vos ha agradat, pica de mans! Espero que vos hagi agradat. Mua!